i compromís. Aquest potser sorprendrà, però el dic d'acord. Puc encapçalar la llista i estic a disposició, però també la puc tancar. És a dir, puc ser el primer o puc ser l'últim. Ja veuen que no hi ha condicions personals en el meu plantejament. Hi ha condicions, això sí, de projecte, per garantir el màxim possible que Catalunya i el seu poble se'n surtin i se'n surtin bé. Però no hi ha, i per part meva sobretot, no hi ha d'haver condicions personals prèvies. Són temps de decisions i de suma, no temps de condicions personals. Moltes gràcies per la seva atenció.